Més d'un centenar de persones van donar sang aquest divendres en la Marató de Manresa que s'estrenava al Teatre Conservatori, organitzada pel Banc de Sang i Teixits de Barcelona. La donació va tenir lloc de les 10 del matí a les 9 del vespre. Una donació de sang que va tenir més espai. Aquest any s'ha traslladat de l'edifici del casino, on es feia fins ara, al Teatre Conservatori. Més de 130 persones s'hi van apropar i 116 van donar sang. L'escenari del teatre presentava un aspecte diferent i és que és l'indret on es van instal·lar les camilles. 30 professionals del Banc de Sang, ajudats per Creu Roja i alumnes de la Joviat, van fer possible la jornada que feia 3 anys que no se celebrava a la capital del Bages. Hem estat molt ben rebuts, tant per l'Ajuntament de Manresa com per totes les entitats, doncs la Cambra de Cormers, la Fundació Altaia, la Creu Roja, que ens han donat un cop de mà amb tota l'organització de la campanya, i encara que encara no tenim resultats definitius, però bueno, esperem que vingui moltíssima gent i que a final de jornada podem dir que més de 200 persones han passat per aquí a donar sang. Amb aquest acte, el Banc de Sang i Teixits volia sensibilitzar sobre la importància de donar sang com un hàbit i aconseguir nous donants per estendre aquesta pràctica entre el màxim nombre de ciutadans. Cal tenir en compte que cada dia calen 1.000 donacions a Catalunya per atendre les necessitats de les persones malaltes i sobretot tenint en compte que les donacions de sang baixen al voltant del 25% durant les festes de Nadal.